Tú mal de... Ara agafem les ferradures. 10 més. Vinga, molt bé. Bueno, 20. Ui. Tens el nen animant al cantó. Vale, Lillo. O li dones amb... Amb viga. Ui. Què vols dir? 20? Vale, 20. I en Ricard preparat? Vale, Ricard. 20 més? Ui! Vale, 10. 10 més. No, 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 quedes guapa, sexy. Guai, 20, va, va. 20 més, posem la punta que l'hem donat a tots. Vale, Roger. Uau! Molt bona, molt bona, Bata. Vale, Bata li dona la... 10 més. 10 més. Molt bé, ui, quasi, eh? 20 més. Vale, 20, 20, 10. Li dones amb en Xavier?